que hem vist aquí durant aquest temps és que hi ha hagut un presidencialisme que està imperant amb totes les actuacions de la Diputació, que hi ha una bona relació humana, inclús entre els portaveus i entre els diferents partits, però que s'ha trencat aquest consens. Només per responsabilitat, el grup socialista i també en aquest cas el d'Esquerra Republicana, anem aprovant moltes de les situacions de la Diputació perquè entenem, primer, que com a principal grup de l'oposició nostra, nosaltres som 11 diputats i Convergència en té 12, que no podem defraudar, sobretot en els pobles petits, a l'hora d'intentar aprovar tots uns ajuts que reverteixen directament cap a la ciutadania de la demarcació. Per tant, aquesta roda de premsa no vol ser res més que un toc d'alerta sobre un funcionament que entenem que ha trencat tota una dinàmica que venia funcionant bé, imperant més, en aquest cas, la part política que la part institucional i la part d'ajuda als diferents municipis. Entenem que al principi es va trencar aquest consens per interessos aliens a la demarcació de Tarragona. Una mica va imperar la qüestió política del que passava amb altres diputacions com el de Girona o com el de Lleida, que no pas els interessos territorials i humans de la demarcació. Des de sempre, evidentment, els partits han de defensar els seus propis interessos en base a la seva ideologia, però la Diputació el que havia imperat era aquest consens territorial i es deixaven a banda les picabaralles lògiques, normals i naturals en qualsevol democràcia dels diferents partits en els diferents àmbits i es treballava únic i exclusivament des d'un punt de vista institucional més que no pas polític. Avui podem dir que això s'ha trencat i per tant és aquesta una mica la denúncia.